Avui toca parlar del pilar 7 del Framework Atlas de Mitre. I en aquest pilar 7, que podem denominar com el d'escalat de privilegis, i atenció que quan dic escalat de privilegis, o quan dic pilars 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, etc., com ja vaig dir en el primer vídeo, no sempre, indefectiblement, són seqüencials. No està clara a vegades la distinció si del 7 anem al 8 o del 7 anem al 4, perquè, evidentment, quan fem el procés d'atac en el sistema de Machine Learning, en el sistema d'intel·ligència artificial, no tot és lineal. D'acord? No sempre seguirem els passos A, B, C, A ens porta B, B a C. Normalment sí, però no sempre. Perquè no podem haver tingut la persistència anterior si abans no hem tingut els privilegis necessaris per accedir a aquell sistema. Però comptant que tot ha anat en la seqüència que estableix el Framework Atlas de Mitre, que no oblidem que en molts aspectes també té relació amb el framework tradicional de seguretat ATAC de Mitre o altres, per tant també aquí imbrica diferents punts que s'interrelacionen entre si i que no sempre són seqüencials, lineals, etc. Però si ens focalitzem en aquesta cadena, si ens focalitzem en aquest conjunt de pilars i ens focalitzem en el 7, amb el d'escalat de privilegis, ara ja estem en el punt que estem preparant la sortida del model que estem atacant. Però necessitarem els privilegis necessaris per seguir-nos movent dins del sistema. I si no tenim aquests privilegis necessaris, els haurem d'obtenir. Haurem de tenir els privilegis necessaris, haurem d'obtenir la targeta de pas que ens doni accés a les portes de sortida que hem d'anar cercant per sortir del sistema d'una forma segura i que no ens detectin els sistemes defensius del sistema de Machine Learning, del sistema d'intel·ligència artificial, del sistema computacional que estem atacant. Tot això també ho haurem tingut de fer abans si corresponia, si no teníem els privilegis necessaris per accedir. Però encara i així, encara que ja haguéssim tingut aquells privilegis necessaris, ara podria ser que no tinguéssim aquells privilegis necessaris per seguir-nos movent en el camí de sortida del sistema que hem atacat. I aquest és el pilar 7 del Framework Atlas de Mitre, el d'escalat de privilegis. A partir d'aquí anirem, com sempre, cap als següents pilars que estableix el framework.